Si no és res de nou i si ara l'estat d'Udol, que vol declarar en Sánchez, és a dir, mare, no mos ho impedeix, havíem començat ja en aquest any ja en fase 2, i se poden fer coses, pues, dia 29 el Cir Bobé mos va demanar que fan una cosa, se diu Cirque la Fresca, ells han volgut que Pollença sigui el primer poble, perquè això ho aniran duent a diferents pobles, i divendres 29, una sessió de matí, dues sessions de cap vespre, tot això sempre s'han d'apuntar, vull dir, en un cartell hi ha un telèfon, que si en cas després vosaltres el podríeu posar, que es baixa a punt d'això, amb un aforament limitat, i en recomanació de dur mascareta. Bé, Pollença, som l'únic municipi que tenim una programació de circ regular. És a dir, a Pollença durant aquests darrers anys s'ha fet cada mes una programació de circ. Cada mes hi ha hagut un acte de circ programat, d'una manera o d'una altra, qualsevol tipus d'actuació cirquense. Clar, el Cir Bobé això ho sap, ells són un dels participants que tenen Circart, i a més ens ajuden en el Montaró i tal, i aposta, han volgut que fos Pollença el primer poble on s'estrenés aquest circ a la Fresca que han muntat ells. Després, dia 30 hi ha un altre concert, un concert en un claustre, amb un aforament limitat de 100 persones, també en cita s'han d'haver apuntat, hi ha un telèfon de l'Ajuntament i s'han d'anar, o si no, a la biblioteca, en Cati Alomà, que apuntarà i serà fins a aquest número d'això, i també en la recomanació de dur mascareta. I llavors, el dia 31, començàvem un cicle que s'havia de començar per març, que teníem ja mig xerrat en la parròquia, que se diu Música i Patrimoni. Aquest cicle de Música i Patrimoni se tractarà d'uns concerts que s'hi fan a diferents llocs. Aquest primer serà a la parròquia, per tema d'aforament, havia de ser a l'església de d'Urrogavell, però clar, no se pot fer allà, on primer se xerrarà un poc, se donarà una pinzellada del patrimoni de l'Iglésia d'Urrogavell, que el farà el rector, i després hi haurà un concert d'un quartet, que és el quartet fi. Això és per aquest cap de setmana, si tot si no hi ha inconvenient, i llavors tenim altres idees i altres coses preparades. Enguany també havia de ser, no feia un any, però sí que se volia fer alguna cosa per el tema de Miquel Bota. Miquel Bota tot són guany ja has fet 100 anys, i clar, dia 7 de juny era el dia del seu aniversari, on farem un acte a migdia a les 12 a la plaça Vea, davant Can Llobera, i que se farà una petita actuació i qualsevol performance, ho estan plantejant, ho estan mirant, i se presentaran dues taules redones que se faran a la biblioteca, que organitzen des de biblioteques, amb en Pere Sales i això. De cara a l'estiu, també, perquè clar, aquesta crisi ha afectat a molt de col·lectius, i un dels col·lectius que també afecta són músics locals, que anaven a fer concerts a bars, a hotels i a coses d'aquestes que no ho podran fer, i per donar-los una mica de feina i per ajudar-los, hem pensat de fer algo que no ho estem dissenyant. Jo he tingut dues reunions a l'Associació de Músics, que encara no tenim un nom, la millor música de desconfinament o algo així, no tenim un nom massa establert, però la idea és, durant de mitjan juny fins a mitjan setembre, dos dies a Pollença, un dia en un moll, un dia a Sant Vicent, anar fent petits concerts a diferents indrets, plaça de Seglars, plaça Major, a les Mornares, diferents puestos, en un moll a la plaça, en un passeig, i anar fent coses així per donar una ajuda a músics perquè puguin fer feina, i l'altra també un pot d'ambient per bars, per les terrasses, perquè la gent pugui sortir. Clar, com que això és una xerrera exterior, no crearà aglomeracions, se podran mantenir les distàncies i se donarà una mica d'ambient. Això són coses que han preparat, a part d'altres coses, que així com vagi gent desescalada i així com vagi on llevant això, doncs anirem programant i anirem fent.